l'espai existeix. No per fer un diagnòstic, ja sabem, ja el tenim, sinó per construir alguna cosa en comú, per preguntar-nos què podem fer juntes, què no podem fer soles. Quines renúncies estem disposades a fer i quina confiança estem disposades a construir. Perquè quan ens coordinem guanyem i avui comencem. Moltes gràcies. Passo la paraula. Moltes gràcies, Anna, companyes de l'Institut de les Desigualtats. Jo soc la Gemma Ferreón, de So Racisme Catalunya. Primer agrair a les companyes poder comptar amb nosaltres amb totes les coses que feu, no? Precisament per això, per fer-ho juntes. I res, només breument volia comentar una miqueta el sentit d'aquesta trobada, que ja sabem que moltes venim d'entitats o d'espais d'activismes i de militàncies, moltes o tota a la vegada, i que vivim moments en què s'està desfinançant tot el tema de qui defensa drets, s'està violentant fins i tot a les persones, que estem defensant drets, que estem denunciant totes les opressions vàries que vivim diferents persones i que hi ha una organització per l'altra banda, precisament, des de l'altre extrem, de seguir reproduint aquesta violència. Per això crec i creiem que és necessari articular espais que primer de tot reconeguin tot el que s'està fent al territori. No es tracta de fer un espai més, no es tracta d'afegir més feina, sinó tot el contrari. Aquest espai és una miqueta per coordinar esforços i perquè els recursos també els compartim entre nosaltres i que sigui sobretot un espai útil. I aquest no és és al principi però no és al final. O sigui, al final som la gent que som, però la idea és que d'aquí també surti un grup motor i que pugui esdevenir una xarxa, una campanya, això ho hem de pensar entre totes, o sigui, quin recurs o com ens organitzem de manera col·lectiva perquè això sigui un espai útil, coliderat amb totes les que vulguem. Per això també us demanava una miqueta què és el que feia o perquè creiem que el que deia la companya, s'estan fent esforços de manera com més fragmentada, però així com els altres s'organitzen, nosaltres també ens hem d'organitzar. La resposta ha de ser més contundent, la resposta ha de ser més unitària i per això necessitem espais com aquests i coliderats amb totes les persones que estan fent molt bona feina, però també de manera molt precaritzada. I la precarització sempre guanya quan ho fem de manera col·lectiva. I com deia l'Anna, no es tracta, So Racisme també treballa molt des de la reacció, des de la denúncia directa, però també més enllà de la denúncia, més que ser reactiva hem de ser també col·lectives. Llavors, insistir molt en això, perquè també volem que avui surtin també altres lideratges per construir aquest espai comú, que pot ser potser una campanya. O sigui, pensàvem molt en com s'ha fet amb Act for Palestine, que era una campanya on tothom pujava recursos, i d'alguna manera no hi havia noms, sinó que érem totes intentant sumar esforços. Llavors, després farem també aquesta feina conjunta abans de la programació, però recalcar sobretot això, que l'articulació comunitària no és només desitjable, sinó que ara mateix és necessària i l'única via per poder donar resposta a aquest context de violència global generalitzada. I res més, comencem amb el Paco també, que té alguna cosa a dir. Buenos días, bienvenidos, bienvenidas. Menos mal que nos hemos repartido, porque yo me preguntaba por qué se han puesto todos a la derecha. No por lo de la derecha, sino porque además mi perfil malo y digo, me voy a cambiar el flequillo de sitio para que me vean con el perfil bueno. Lo he comprobado al entrar digo, no, se han ido todos para la izquierda, es verdad, pero bueno, ya estamos más repartidos y lo bueno es ocupar todos los espacios. Decía eso, que bienvenidos, bienvenidas. Mi nombre es Paco Cano, soy de la Fundación Contexto y Acción, que sabéis tenemos una revista que es ZXT, y Acción contra el Odio, que es una asociación que persigue discursos y delitos de odio desde lo judicial, ponemos denuncias, y también tenemos una parte no solo de respuesta al delito, sino también de generar nuestras propias narrativas, de pensar cómo construir alternativas a la situación del malestar. Yo creo que ya tanto Ana como Gemma han comentado que efectivamente la ultraderecha y los discursos de odio están muy bien organizados. Como decía Juan José Tamayo, hay una internacional del odio con muchas cabezas que tienen las plataformas, que tienen grandes empresas, que ahora tienen gobiernos, que tienen medios de comunicación
que tienen mucho dinero, pero bueno, nosotras somos más. Y eso es lo que hay que aprovechar, que somos más y que hasta ahora se está trabajando de una manera muy dispersa, muy aislada. Antes hablaba con la compañera de la fatiga del militante, ¿no? La fatiga del activismo, cómo nos agota el no llegar a toda la gente que quisiéramos, el que no tenga el trabajo que hay detrás, no tenga luego la repercusión que queremos que tenga. Y esa es la idea de la red. La idea de compartir esfuerzos, de compartir posibilidad de llegada a otros públicos, de compartir la difusión conjunta de nuestras actividades. Pero claro, eso es la idea. Y la idea no es un proyecto. Necesitamos, aparte de la red, algo con lo que trabajar. Y lo que queremos hoy es inventar la posibilidad de que esa red, que luego vamos a hacer un mapeo. Os pido disculpas por lo de la ficha, que os lo tengo que pedir 2 veces algunas, pero no llegaba en la ficha, entonces con una trampita de tener mucha calle, nos hemos inventado un papelito alternativo, pero bueno, ya tenéis las fichas oficiales y ahí haremos un mapeo. Ahora os cuento un poco cómo va a ir la mañana. En cualquier caso, creo que también lo ha dicho Ana, la idea es de compartir tantos saberes, compartir tantos conocimientos, compartir tanta capacidad de crear sentidos y de generar valores que están dispersos y que lo hagamos de manera articulada, de manera organizada. Como decía, no por responder solo al odio, no se trata de que trabajemos con la agenda de ellos y de ellas, sino de que creemos nuestras propias narrativas, creemos nuestra propia agenda y tengamos también unos discursos propositivos, alternativos y con capacidad de crear futuros mejores, ¿no? Lo que vamos a hacer durante la mañana es, primero, con la ficha ya oficial, vamos a hacer una ronda de presentaciones. Pero esto nos va a servir al comienzo de la red para tener un mapeo, una cartografía de los distintos colectivos. Y posteriormente nos vamos a separar en 3 mesas de trabajo para pensar alternativas, sobre todo si generáramos una agenda de trabajo conjunto con una visión de un año, qué actividades en los distintos sectores en los que estáis implicadas creéis que son necesarias, cómo podemos repartir el trabajo para que durante un año la red esté trabajando en una agenda comunitaria, una agenda cívica, de convivencia ciudadana, con actividades que se repartan. A lo mejor nos toca hacer una actividad cada 7 o 8 meses. Y se aporta a la red, se aporta a la agenda y ahí pues repartimos también esfuerzos, que como veo muchas caras jóvenes, os digo que esto agota un montón, ¿eh? Digo que soy más mayorcito, esto agota. Y bueno, y eso es lo que vamos a hacer. Y luego habrá una relatoría de cada una de las mesas para que nos contéis qué iniciativas se han ocurrido pensando colectivamente, porque esto también tenía otra intención, el salir de la virtualidad, el volver a recuperar lo presencial, el volver a recuperar el cuerpo, el volver a vernos y a tocarnos cuando haga falta, y el que nos saquen de ese aislamiento de lo digital, que es una de las armas y de las herramientas que la ultraderecha también utiliza, ¿no? Y el que pensemos colectivamente, el que pensemos de manera comunitaria, el que veamos otros enfoques, otras maneras de trabajar y otras maneras de mirar, ¿no? Y vamos a empezar con esa cartografía, vamos a hacer una ronda empezando por la izquierda. Y tú no te has dado tiempo de llenar la ficha, ¿que no? Vale. Lo digo porque luego conforme la vais, pues entonces voy a empezar por aquí. Conforme la vais rellenando, la vamos a ir recogiendo luego. Sí, y Quine quiere decir algo. Hola a tots i totes, totis. Bueno, jo sóc la Quine, bon dia, i res, moltes gràcies per estar aquí, ja em sentireu parlar més. Només vull llegir la pauta de cures, que després la posarem a la paret, però bueno, ara mateix no la tenim i bueno, crec que és important. La voluntat és generar un espai segur i inclusiu que propicia la construcció col·lectiva i un clima de respecte mutu
en tots els espais de les jornades contra l'extrema dreta i el sistema de l'odi. Els nostres diferents contextos i privilegis poden afectar-nos o ser dolorosos, pel que demanem el vostre compromís en el compliment d'aquestes cures bàsiques. Parem atenció i evitem qualsevol tipus de violència psicològica, verbal o física, i tampoc s'admeten comentaris o actituds sexistes, racistes, capacitistes, classistes, edadistes, islamòfobes, LGTBI-fòbiques, xerofòbiques ni qualsevol tipus de discriminació. Escoltem activament les propostes, intervencions de les altres persones. Si tenim dubtes o hi ha alguna cosa que no entenem bé, preguntem a l'organització. Si no ens trobem bé, podem buscar un espai allunyat i o demanar alguna cosa amb qui ens sentim més còmodes que ens acompanyi. El tema del clima, per exemple, que no podem posar l'aire, he baixat i li he dit a la senyora superdramàtico, bueno, es que tenemos a la gente al medio de la insolación, por favor, ayudadnos. Llavors, esperem solucionar-ho al llarg d'aquestes hores. És important respectar les consignes i sobretot els horaris per una bona dinàmica i desenvolupament de les diferents accions. No sé si teniu el programa, hemos decidido hacer el programa más ambicioso de la historia de la humanidad, llavors anirem ràpid amb tot. Llavors us demanem això, que puguem respectar els temps, si estem cansades que puguem sortir fora o si estem agobiades podeu tant parlar a mi com a les meves companyes que estarem aquí per ajudar-vos o el que sigui, per fer suport. També cal respectar els temps d'intervenció i que les preguntes no s'allarguin més de 3 minuts per tal de respectar les altres persones que volen intervenir. I moltes gràcies. Muchas gracias, Kine. Vamos a empezar la ronda de presentaciones que nos va a servir para la cartografía. Ahora viendo a la compañera, os comento que esta red también la estamos poniendo en marcha en Aragón, que ya nos encontramos en Zaragoza, y también va a empezar a moverse en Andalucía. Bueno, hola, sí, està encendido. Bueno, nosaltres som la Lucía i la Montse, venim de Creació Positiva, que és una entitat feminista que fa més de 25 anys. Treballa per la defensa dels drets sexuals i reproductius principalment, però en general el nostre marc és el dels drets humans. Llavors, perquè ens situeu una mica, perquè potser si em poso a parlar de ejes en los que nos situamos, no acabo. Nosaltres treballem una mica en el contínuum d'atenció, sensibilització i incidència política, llavors en temes de drets sexuals i reproductius, feminismes, discursos d'odi, etc. Ho treballem des d'aquesta perspectiva, fent atenció directa a l'entitat, sensibilitzant a partir del que trobem en aquesta atenció directa i de les dinàmiques i característiques que podem identificar i després fent incidència política a nivell local, nacional i en espais multilaterals. I formem part del projecte de resistències contra l'odi amb l'Institut de les Desigualtats, importantíssim. I no sé si Montse vol dir alguna cosa més. Encantada. Moltes gràcies. Hola, nosaltres som la Irene i la Elisa de l'associació Èlia, també una associació feminista, ens hem col·locat una mica així, ens hem agrupat en les que ens coneixem més. Nosaltres treballem amb violències masclistes a Catalunya i a Palestina, amb companyes feministes d'allà que desenvolupen la mateixa lluita des del seu context. També per no allargar en aquesta pregunta de què esteu fent actualment, doncs fem la part d'acompanyament, però també fem sensibilització, també fem incidència, també fem formació, per tant una mica també aquest multiespai, i jo crec que amb això ens ubiquem. Buenas, jo soc la Mar, soc de l'Associació de Drets Sexuals i Reproductius, també feministes. El nostre tema clau, com el nostre nom indica, són els drets sexuals i reproductius, tot passa per aquest prisma. Com a associació fem diverses coses, jo soc part de l'àrea d'incidència internacional de l'entitat, però com a associació tenim un centre jove d'atenció a les sexualitats a Gràcia, on atenem un munt de joves amb temes de salut sexual i reproductiva, fem tallers a joves i demés, i tenim tota aquesta part més assistencial entre cometes, i després tenim una branca també molt centrada en violències de gènere, tot amb joves, diguéssim, i després la part de la que jo soc, l'àrea de la que jo soc part, que és la d'incidència, on treballem incidència com a diversos nivells. A nivell local coordinem l'intergrup de drets sexuals i reproductius del Parlament de Catalunya,
que és l'intergrup de drets sexuals i reproductius. Justament la idea és que puguem treballar amb les parlamentàries tot el que elles puguin fer per avançar i mantenir tots aquests drets, i després ja fem una mica més d'incidència a nivell més europeu i multilateral, Nacions Unides i demés. Ya em quedo aquí. Hola, buen día. Soy Elpida, vengo de Metges del Món, Cataluña, Médicos del Mundo. Yo personalmente vengo del área de educación. Los ejes son muchísimos, pero ahora mismo estamos implementando proyectos de antirracismo, convivencia en los centros educativos, también proyectos sobre género con varios ejes de trabajo cada uno, desde educación, y también un proyecto estatal que tiene que ver directamente con los discursos de odio. Yo tengo una motivación personal por estar hoy aquí porque necesito justamente crear un poco más de red. Soy bastante nueva, llevo 1 año y medio en Médicos del Mundo y necesito... Yo sentí mucho esto de estamos trabajando cada una sola, y entonces bueno, les invito a que me vengan a hablar. Yo también me aproximaré a algunas de vosotras para empezar a trabajar más en red. Es verdad que hay toda una parte que es mucho más grande que la mía de educación en Médicos del Mundo Cataluña, que tiene que ver con intervención directa, con colectivos que vienen sobre todo del mundo de la prostitución y la trata. Entonces ahí también se están trabajando las compañeras desde apoyo psicológico hasta, bueno, formamos parte del Plan Camino, que está acabando justo ahora, es la justificación, pero que era la idea de hacer como una aproximación interdisciplinaria a todo tipo de personas que tengan, bueno, que vienen del mundo de la prostitución y la trata. Entonces es apoyo psicológico, es orientación sociolaboral y muchas más cosas. Pero como yo digo, esta no es mi área, yo vengo directamente de educación. Muchas gracias. Kia ora koutou, hola a todos. Me llamo Jen, que se puede confundir un poco aquí con el catalán, pero soy de Nueva Zelanda, de Aotearoa, y ahora vivo a Vilanova y la Geltrú por los últimos 2 años. Y hoy represento varios grupos. Lluna Negra, Asamblea Anarquista, la Cooperativa de Habitatge l'Espigay, un grupo LGBTI, Las Palmeras Rosas, el Garrafan Palestina, y también soy parte de una coalición internacional Queer para Palestina. Y de verdad, en Nueva Zelanda estaba parte de la campaña para descriminalización del trabajo sexual. Varias cosas. Pues estoy muy feliz de estar aquí porque me siento que muchos de esos grupos que formo parte somos en nombre antirracistas, antifascistas, pero no tenemos mucha estrategia, ¿no? Y está bien estar parte de una red y que colaboremos, trabajemos juntos, ¿no? Pues sí, gracias por organizar y estoy emocionada para el día, ¿no? Bon dia, jo sóc l'Alicia Oliver i també vinc en representació de 2 entitats, no tantes com tu, però bueno, sí, tu superes. En representació de la Xarxa Europea de Dones Periodistes i del grup de treball de periodisme solidari del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Nosaltres el que treballem, així molt breument, és, i Déu-n'hi-do la feina que ens toca fer, treballem per una comunicació en perspectiva de gènere, per una comunicació feminista i per una comunicació també que treballi per la transformació social, això amb el grup de treball. Fem sensibilització, formació, incidència, dels eixos d'aquí gairebé els hauria marcat tots, no? Però fonamentalment fem això, treballar contra violències i discriminació de gènere, antirracisme, xenofòbia, i en aquests moments estem fent un cicle de debats. Anem justament pausa publicitària, no? Ja dimecres vinent, si voleu, tenim un debat al Col·legi de Periodistes el dimecres sobre discursos d'odi. Estem fent un cicle que es diu Disseccionem els discursos d'odi, i en aquests debats el que volem i estem fent des de l'inici, aquest serà el quart, és convidar una miqueta
la vostra idea inicial, no? D'anar sumant i anar donant veus a diferents col·lectius que ens ajudin doncs, a intentar trobar les eines i plantar cara als discursos d'odi. Gràcies i gràcies per convidar-nos aquí. Amb l'Institut de Desigualtats tenim ja també, el coneixem, la seva llarga trajectòria i ens hem sumat en diferents projectes. Bon dia, moltes gràcies per crear aquest espai. Nosaltres som Resistència Balears, venim de Palma de Mallorca i representam un col·lectiu migrante que dona suport entre argentins, però mirada de migrants, i dona suport també a la realitat que està travessant l'Argentina amb un govern d'ultradreta. I xerraré mig i mig català i mig argentí perquè luego xerrará la meva compatriota y así vamos introduciendo un poco la línea idiomática. Bueno, entonces somos Resistencia Baleares, mi nombre es Paola, he venido con Fiorella Barrera y Guillermo Fernández también, y nuestras líneas de acción, posicionados como migrantes y defendiendo el derecho a migrar, obviamente hacemos acciones para sensibilizar contra el racismo y la xenofobia, también en apoyo al colectivo LGTBIQ+, contra la violencia y la discriminación de género y sobre todo, como nuestra mayor herramienta contra la extrema derecha es el reclamo de memoria, verdad y justicia, el legado de madres y abuelas de Plaza de Mayo, trabajamos también en la isla en sintonía con Memoria Mallorca, denunciando también las atrocidades de los crímenes durante el franquismo. Diversas actividades, hacemos campañas en redes sociales para conseguir fondos para entidades de Argentina que el gobierno actual ha dejado de financiar. Intentamos hacer exposiciones biográficas con las víctimas de la dictadura de Argentina y la dictadura del franquismo aquí. Estas exposiciones son itinerantes en colegios, casales de barrios. También hemos organizado charlas, debates, ponencias con activistas. Luego hacemos la semana que viene una actividad donde una de las activistas y exfuncionaria estará con nosotras también, que es el viernes que viene en Palma. También participamos de otras manifestaciones, obviamente como estamos en defensa del medio ambiente y de la tierra, también en defensa de Palestina y contra el genocidio. Y un poco una pincelada. Buenos días para todos y para todas. Primero agradecer la invitación. Mi nombre es Ornella Infante. Milito desde muy jovencita, soy secretaria general de la Federación Argentina de Gays, Lesbianas, Bisexuales y Trans de nuestro país. Soy parte de la conducción nacional del movimiento Evita, una de las organizaciones más grandes del territorio argentino en materia de política social. Esto me llevó a ser también parte del gobierno pasado, soy exdirectora del Instituto Nacional contra la Discriminación, la Xenofobia y el Racismo, un organismo descentralizado del Ministerio de Justicia de la Nación, y que el gobierno de Javier Milei fue el primer organismo que cerró, que mañana contaré en profundidad el porqué, pero seguramente se imaginarán. También formo parte de la comisión organizadora de la Marcha del Orgullo, que el año pasado en nuestro país logramos ser más de 2 millones de personas y por supuesto en ningún medio de la República Argentina se vio reflejado, así que por eso celebro también que estén compañeras periodistas acá. Y formo parte de la Asamblea Ni Una Menos, de la Marea Verde como se nos conoce, y celebro esta instancia, celebro que se haya craneado, como decimos en nuestro país, que se haya pensado en realizar
esta actividad, esta jornada con todos y todas quienes estamos presentes acá. Les digo que me siento con una responsabilidad tremenda porque no tienen que repetir la experiencia que estamos viviendo en Argentina, que es inaudita, el país de las madres, el país de los nietos y nietas recuperadas, el país del matrimonio igualitario, de la mejor ley de identidad de género, de la fertilización médica asistida, de la mejor ley de migraciones y tantas otras cosas que con lucha desde la calle hemos logrado esos debates tan importantes en el Parlamento y que hoy lamentablemente, porque la clase política tradicional no dio respuesta a las demandas del pueblo y por subestimar a la derecha, hoy nos encontramos gobernadas y gobernados por un outsider de la política que no solo está hambriando a todo el territorio nacional, sino también que está entregando nuestros recursos naturales. Gràcies. Jo, després de les seves paraules, no saps què dir, no? Jo soc l'Anna, vinc de la FEDE Justícia Global, que és la Federació d'Organitzacions per la Justícia Global, el que anomenàvem ONGs, no? Els àmbits d'actuació de les nostres entitats són diversos, són més de 30 entitats, cooperació internacional, drets humans en tots els seus àmbits, no? De fet, moltes de les primeres que han parlat formen part de la FEDE i treballen feminismes, drets sexuals i reproductius, etc. Tot el tema de drets humans i tot el tema de pau, que ara mateix també està a la batalla cultural. Clar, nosaltres tenim, el que fem és organitzar les nostres organitzacions i fer tant comunicació, incidència política en tots aquests àmbits, i en especial, evidentment, en tota l'àrea de cooperació, lleis de cooperació i de més, però des de ja fa molts anys que treballem en aquesta àrea més de justícia global i amb tot el que implica aquesta moguda, que com alguna companya ha dit, no començaré a dir totes les àrees que treballem perquè seran moltes, però sí que volia fer com èmfasi perquè nosaltres sí que fa temps que estem preocupats, fa molt de temps com totes, preocupades per l'auge de l'extrema dreta i dels discursos de l'odi i que per això ja fa molt de temps que estem treballant també internament amb les direccions i amb les presidències perquè les entitats facin aquesta feina de xarxa col·lectiva, que a vegades és complicada perquè totes anem com molt precaritzades i desbordades per la feina diària. És per això que nosaltres tenim un grup intern, un grup motor intern que treballa no per una campanya concreta sinó per crear una estratègia col·lectiva que la idea és que vagi més enllà de la FEDE, és a dir, nosaltres encara estem com en aquest procés però la idea era també, per això venim en aquests espais com per obrir-ho, que amb tots els matisos possibles i encara per treballar, diguéssim que el titular seria com la defensa de la democràcia i els drets humans, sabem que són imperfectes aquestes dues, però que ara mateix tot això està en perill i això vol dir defensar els drets bàsics. Per tant, parlem d'una estratègia que pot incloure altres línies de treball com campanyes concretes, evidentment incidència política, vindran les eleccions municipals, vull dir, com que hi ha moltes àrees de treballar, però volem com, ens agradaria com aglutinar aquesta línia de treball com a estratègia, dins de la qual, evidentment, nosaltres ens toca molt tots els atacs que l'extrema dreta catalana i espanyola està fent a les polítiques de cooperació internacional i també de pau, que ja hem vist que Trump és el primer que va desmantellar l'agència de cooperació americana. Llavors, com amb aquesta línia de defensa o de treball per recuperar el sentit comú de la solidaritat internacional com a pilar fonamental i dels drets humans com a pilar fonamental o els drets bàsics de tothom, doncs és aquesta línia que estem treballant i que van amb la idea d'enxarxar més encara. Pertany a la unitat contra el feixisme i el racisme, però deixaré la presentació de l'entitat al company, David Carvala, i en concret jo la meva militància se'n va bastant més enllà perquè també milito a nivell polític, sindical, i a l'associació de veïns hem impulsat un projecte que és un codi ètic que jo diria que agrupa tots els punts del qüestionari que he repartit avui, en què volem no solament als veïns, sinó que ara ens estem adreçant als instituts i col·legis de la zona per explicar als alumnes què vol dir ser tolerància
i en tot cas ser intolerant amb els intolerants. Aquella cosa que sembla que s'està perdent, sobretot a la gent jove. Gràcies. Soc el David Carvala, d'Unitat contra Feixisme i Racisme, que la meitat de la gent aquí suposo que coneix i inclús forma part. Vam començar en 2010 per fer front al partit feixista de llavors, que els vam derrotar. Hem treballat molt el tema d'islamofòbia, més recentment LGTB-fòbia i ara contra Vox i Aliança Catalana. És un moviment de base. La idea és tenir gent als barris, el que deia el Paco al principi, estar als barris fent coses al barri. Això és la idea central d'unitat, que no sempre aconseguim, però hem tingut xarxa de grups locals en diferents territoris, incloent el Garraf, a Vilanova i la Geltrú, tenim un grup actiu des de 2011 ja. El que diu l'Enric és un exemple de les persones que formen part d'unitat, que hi ha poca gent d'unitat que està només unitat, sinó estan en mil altres coses. Vam fer una manifestació fa vora 2 setmanes, el 28 de març, aquí a Barcelona, milers de persones, 170 entitats. Llavors, la idea de treballar conjuntament ja la portem des del 2010 i a més, a nivell internacional, formem part de World Against Racism and Fascism, que és una xarxa ara global amb mancances, que ens falten contactes a Argentina, Amèrica Latina. Bé, contactes tenim, però no hi ha moviments unitaris d'aquest tipus allà. Arreu d'Europa sí. I el 28 de març destaco que hi va haver mobilitzacions arreu del món, 150 ciutats del món, Varsòvia, Roma, París, etc. 500.000 de persones a Londres en resposta a una crida unitària que abarcava 400 entitats. El repte és reaccionar abans que tinguem Milei o Trump o Giorgia Meloni en el poder. Aquest és el repte i costa que la gent entengui. Per dir, llavors, molt positiu això, l'orientació d'unitat, que no és ONG, no tenim ni una persona liberada, no tenim despatx, gairebé no tenim diners, però és la xarxa des de baix, és on podem incidir. Per exemple, repartint octavetes al meu barri a Raval, al carrer, parlant amb gent de tu a tu. Llavors, això és essencial. Llavors, encantat de conèixer-vos la gent nova i seguim. Passaré algunes octavetes per la sala, igual, plan classe. Hola, bon dia. Jo sóc la Carme, de la coordinadora Alcem la Veu. Som dones feministes d'Església i ara mateix funcionem des de l'any 19, però som hereves del col·lectiu de dones a l'Església que ja funciona des dels anys 90. Aleshores, el que fem com a cosa més simbòlica al cap del curs és el 25N i el 8M fer 2 actes com a coordinadora abans d'ajuntar-nos a les manifestacions de tot el feminisme i actualment estem preparant una taula de diàleg interreligiós per les jornades feministes de Caladona del juny, on intentarem veure com el diàleg interreligiós pot ajudar a que la dona a cada una de les creences i de les temes religiós sigui més dignificada i més igualada als homes. I també estem preparant ara a nivell intern una comissió d'observatori per tractar tots els casos d'abusos que puguem detectar a l'Església de Barcelona i al voltant. Hola a tots i a totes, jo sóc la Marina, vinc d'ECAS. ECAS és una federació de 137 entitats socials, principalment el que fem és incidència política. La incidència la vehiculem a través de comissions i tenim bastantes comissions temàtiques. Treballem principalment habitatge, àmbit penitenciari, igualtat i feminisme, pobreses, família, VIH-Sida, vull dir que som una federació que treballem molts temes, inserció laboral, i ara també estem treballant a crear, o potencialment crear, estem generant un cicle de reflexió on intentarem fer un posicionament i a partir d'aquí que surti potser una comissió sobre migracions, interculturalitat, antiracisme, i veníem una mica també com amb la perspectiva de cara a les municipals del 27, creiem que la perspectiva a molts municipis pot ser molt desfavorable i això també quin impacte pot tenir també cap a les entitats socials.
I com aquests discursos d'odi també permeen a les persones amb les que estem treballant totes les entitats. També estàvem treballant dins d'aquesta línia l'acció comunitària o la inversió en una acció comunitària i una acció comunitària també transformadora, entenent que això també pot ajudar a treballar amb aquests discursos d'odi en els municipis. I així com falca publicitari, ara mateix també estem fent el sondeig al padró, perquè és una cosa que posicionem bastant, el dret al padró, que si hi ha entitats aquí que no han respost a aquest sondeig o no saben que existeix, que sapigueu que existeix, que és una mica per després poder fer incidència i reclamar aquest dret al padró. I ja està. Hola, perdoneu, que m'he posat aquí. Hola, jo em dic Sònia Abella i vinc en representació d'una associació, que és l'associació Ulisses. Des de fa molt temps que nosaltres intentem aportar tot el millor a nivell de transformació social a través del cinema. Vam organitzar el festival Incurt d'Europa i la Mediterrània i últimament també el cinema refugi per portar tota la problemàtica als carrers i al públic. I hem posat en marxa un projecte pedagògic a la imatge amb el suport de l'Institut. Mi nombre es Belén Correa. No, estábamos muy formales, creo. Mi nombre es Belén Correa, soy del Archivo de la Memoria Trans en Argentina. Tengo una particularidad que primero fui exiliada y hoy vivo como migrante. La particularidad es que vivo en Alemania, pero mi trabajo, mi cabeza y toda mi casa pertenece a Argentina y continúa trabajando en Argentina. Mucha gente de Argentina ni siquiera sabe que vivo en Alemania o no intenta entender eso, cómo puedo trabajar para Argentina viviendo en otro lado. Creo que eso, la virtualidad hizo mucho más fácil entender cómo se puede dirigir un grupo sin estar en el mismo país, sobre todo con un buen equipo de trabajo que está en Argentina, 17 personas, que la particularidad también es que nosotras dentro del archivo contratamos a personas trans adultas, sobre todo mayores de 50 años. En una Argentina o en una Latinoamérica con el promedio de vida de 35 o 40 años, nosotros damos trabajo a personas mayores de 50, que son las que están reconstruyendo una memoria, un archivo oficial, con todo de la ley que lleva un archivo, y con la capacitación específica. Hoy tenemos alrededor de 25.000 documentos, desde 1930 hasta el 2000, la era analógica, documentando una población y toda la desidia y el abandono que tuvo. El punto de partida fue el 2012, ley de identidad de género, donde el Estado dejó de tener políticas de persecución para tener políticas de inclusión. Y ese fue el inicio de nuestra democracia como personas trans, con tener una identidad. A partir de ahí fueron distintos detonantes, la muerte de Claudia Pia Baudraco, una activista que era la que juntaba material, esa caja la heredó, y a partir de ahí se forma el Archivo de la Memoria Trans. Bones a tothom, jo soc el Gerard, però vinc en representació de l'associació Interraïces. Som una associació que vam construir l'any passat i som un grup de joves que ens vam conèixer a l'institut, que representem cultures diverses i creixíem amb preguntant-nos què podíem fer a una societat que cada vegada està més dividida i més fragmentada, que té valor diferent, i d'aquí va néixer Interraïces com a associació. Ens centrem en treballar la convivència intercultural a través de l'esport, la cultura i l'educació. I res, moltes gràcies per estar aquí i entenem que la nostra lluita és la lluita de tothom, que és col·lectiva i que no només és l'antiracisme, la interculturalitat, sinó que totes anem juntes i per això també volem ocupar espais com aquest. Gràcies. Hola. Jo soc... Tot bé? Jo soc la Laia. Em presento una mica l'origen i de seguida l'entitat i seré breu perquè soc d'origen argentí i no sé si ho aconseguiré, també. Yo soy hija de desaparecidos, exiliados, presos políticos y asesinados, y en el año 96 montamos Hijos Barcelona, aquí en Barcelona. Soy fundadora de ese momento y esa identidad me alimentó muchísimo toda mi trayectoria, ¿no? Nací aquí, por lo tanto también soy catalana, o al que sigue,
I ara mateix vinc en representació d'una entitat que es diu Miro, Mirada Rumiant, i fa 4 anys que estem amb aquesta entitat, però la trajectòria sempre ha sigut vinculada a migracions, educació social, interculturalitat i drets humans, i hem sumat a tot això un equip de 4 dones que venim de la comunicació audiovisual, de la fotografia documental i l'àmbit de l'antropologia i l'educació social. Llavors fem campanyes, processos, documentals, tot sempre amb metodologia de procés per generar narratives subjectives de les vivències viscudes dels protagonistes de les històries amb diverses arts. Ho he intentat fer molt ràpid, però ens trobem per aquí. I avui marxo a les 12, però demà al matí estaré per aquí. Hola, jo soc la Naia i vinc del Consell de Joventut de Barcelona, que som bàsicament la plataforma d'entitats juvenils d'aquí de la ciutat de Barcelona. I vinc una miqueta amb la idea de fer xarxa sobre temes de discursos d'odi que també clarament afecten a les entitats juvenils i sí, una miqueta amb aquesta idea, i també nosaltres tractem molts àmbits de treball. Un d'aquests és antifeminismes, que també estem fent una guia i fent un treball més exhaustiu, però sí, vinc una miqueta aquí amb la idea de fer xarxa i veure què podem construir plegats. Bon dia, jo soc la Neus Ràfols, vinc de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya. Nosaltres dues, jo em presento després la Lèlia per la seva presentació. Nosaltres diem que Catalunya comença als barris i, per tant, si hi ha una deriva i un auge en l'odi, ens preocupa moltíssim incidir en els barris, que és on hi ha la gent i on s'han de crear aquests... veure d'aquest malestar com està derivant a discursos d'odi. Això, Paco, m'has donat unes idees també, perquè ens preocupa molt no ser reactius però no tenir narratives pròpies. Com des dels barris podem fer noves narratives per no dir sempre que ens preocupa el discurs d'odi. Però què fem davant del malestar dels barris? Per tant, això ens interessa molt estar aquí i ens interessa molt estar fent xarxa amb altres entitats. Unitat contra el Feixisme i el Racisme fa temps que estem fent. Sort Racisme també. Estem fent formació antiracista en les entitats veïnals. Estem fent incidència política amb el tema de polítiques racistes aporofòbiques, com el Padró, amb entitats com ECAS, la FEDE, moltíssimes més. I també estem fent campanyes des de les entitats veïnals perquè hi hagi diversitat cultural. A la mesura que les associacions de veïns i de veïnes no representin a tots els veïns i veïnes, poden ser permissives o reproduir discursos racistes, que això ens preocupa moltíssim, però no només això, sinó que a més la seva agenda política veïnal no incorpori demandes com fins ara ha estat el Padró. És a dir, els altres no són els altres, són els nostres veïns. Per tant, tenim clar que aquests veïns i aquestes veïnes han d'estar a les entitats veïnals perquè si no l'agenda veïnal no representa els barris. I jo em passarà com la Laia. Sí, hauré de marxar a les 12, però aquí tinc diferents antenes, ja sabeu on estem, i nosaltres volem treballar-hi fermament perquè és una preocupació abismal que tenim. Hola, jo sóc la Lèlia, jo vinc de l'Associació de Veïns i Veïnes La Florida, de l'Hospitalet. És un barri... Quan jo vaig arribar al barri em van dir que tenia molta vida. Després, molta vida, el que descobreix és que no hi ha recursos. Vull dir que, evidentment, hi ha moltíssimes persones, superpoblació al barri, és un dels barris més densament poblats d'Europa. Hi ha una quantitat infinita de gent que no es té comptabilitzada, que no està empadronada, que estan vivint de manera ocupa. I nosaltres, des de l'associació veïnal, el que intentem és, intentem no, perquè la veritat és que ho fem, crear xarxes comunitàries. Són xarxes transversals, vull dir, toquem absolutament tots els pals. Tenim un espai, diguem-ne, d'assessoria jurídica autoorganitzada que ens ha permès ara, amb el procés de regularització extraordinària que se'ns ve,
organitzat ràpidament sessions amb voluntàries que s'han sumat, tenim com 15 entitats que estan allà recollint les dades de les persones i creiem justament en fer xarxa i en què soles no podem, vull dir que hem d'estar totes a una. Puedo presentar també Mercedes, Lisset, Damboes, que són de l'equip de Sorracisme a Catalunya, però bueno, salto aquí perquè estan les tres seguides. Bueno, nosaltres som una entitat antiracista que porta més de 30 anys, breument, sobretot tenim, perquè ho sapigueu qui no ho sàpiga, el Servei d'Atenció i Denúncia, on oferim assessorament gratuït jurídic i acompanyament psicosocial a qualsevol persona que hagi patit qualsevol tipus de violència o discriminació racista. I dins de la nostra feina, més enllà d'això, que això és el cor de Sorracisme, amb tot això que fem un informe anual, on fem incidència política, visibilitzem una miqueta a nivell quantitatiu les dades dels casos que ens venen sobretot a través d'aquest servei d'atenció i denúncia, que creiem que és important, visibilitzar-ho en números i en casos i en històries reals, i també la defensa legal gratuïta. Més enllà d'això també fem formació, com fa moltes de vosaltres ja col·laborem, fem formació antiracista, també tenim projectes, òbviament, com amb les companyes, i també treballem, fem articulació comunitària i social. O sigui que, també, si no, no acabaria, així que passo a la següent. Bueno, jo pertanyo a la JAN, la Joventut Africana Negra de Catalunya. Som una entitat juvenil que té incidència en diverses àrees. Fem projectes a nivell cultural, a nivell educatiu, a nivell... Tenim totes les àrees en les que puguem incidir, ho intentem, i estem encantades de tornar a participar aquest any a les jornades i a veure què ens deparen. Moltes gràcies. Jo em dic David Minoves, soc el president del Centre Internacional Esquerrer per les Minories Ètniques i les Nacions. És una organització, ara es pot dir ONG, abans quan es va crear no existia com a tal, es va crear fa 50 anys a l'exili durant el franquisme a Itàlia i bàsicament la seva funció és el coneixement, reconeixement i defensa dels drets col·lectius amb un sentit ampli i específicament els drets dels pobles i els drets lingüístics. Formem part de la FEDE, de fet som una de les organitzacions fundadores de l'antiga Federació Catalana d'ONGs per al Desenvolupament, també formem part d'Unitat contra el Feixisme i el Racisme, i aquest és un exemple de com treballem. Durant molts anys vàrem tenir un paper bàsicament de defensa dels drets col·lectius i específicament dels drets nacionals dels catalans, però com que el món ha canviat i el país també ha canviat, bona part de la nostra feina ara és explicar la diversitat també que existeix a Catalunya i especialment defensar els drets civils i polítics d'aquells que no tenen drets civils ni polítics. Específicament hem treballat, pel que fa a la reunió que avui ens reuneix a tots, el dret a vot de les persones que no tenen el dret a vot a cap dels nivells, ni estatal, ni nacional, ni local. També l'antifeixisme és una de les nostres funcions i, per tant, una lluita en contra de la xenofòbia i del racisme, i específicament el que fem és difondre i divulgar els drets d'aquells pobles que són negats o d'aquelles llengües que són perseguides i són minoritzades. Aquest any concretament ens hem centrat en el 30è aniversari de la Declaració Universal per als Drets Lingüístics, em fa patir que ningú prengui mal, dels drets lingüístics i bé, això és una miqueta el resum del que ens dediquem. Ja està, moltes gràcies. Muchas gracias. Un minutito. Yo pidiendo síntesis, la mitad eran argentinas. Bé, hola, bon dia. Moltes gràcies per l'oportunitat d'estar aquí. Soc la Margarida Giral, pertanyo al col·lectiu feminista de la Sagrera Femení, que intentem abarcar naves i congrés indians. Nosaltres fem una tasca de sensibilització, intentem portar al barri, el que dèiem per allà, també creiem molt en què s'ha de fer amb el quotidià i amb el dia a dia i entre les persones del barri. Hem d'anar generant aquesta sensibilitat envers les violències masclistes. Fem concentracions també de denúncia dels feminicidis cada 2 mesos. Portem 5 anys treballant.
I la veritat que bueno, pues, són poques, però aguantem, no? I ja diem que resistir avui en dia amb aquests temes pues, ja és una satisfacció. També paral·lelament, a nivell personal, jo fa 5 anys estic fent cooperació a Guatemala i allà també estem treballant tots els temes de les violències, sobretot embarassos amb nenes de 10 a 14 anys, que és una problemàtica molt greu, i tot el tema de les violències i la discriminació envers el poble originari maia, que a la zona que jo col·laboro són el 90% de població d'originària maia, i resulta que coincideix que la pobresa del departament és el 90%. O sigui que quadren els números, no? I aquí estem també fent una tasca. Passo ràpid. Hola, jo em dic Jan i no he vingut de part de cap col·lectiu ni entitat, però soc videògraf i fotògraf i he participat en projectes audiovisuals i de voluntariat en l'àmbit de l'adopció i bé, estic també obert a participar en nous projectes que puguin sortir, teixir xarxa amb vosaltres. Estic en l'eix de l'antiracisme, xenofòbia, LGTBI-fòbia, joventut i adopció. I tot i així estic també obert a qualsevol altra activitat cultural o artística que pugui aportar el meu petit gra de sorra. Gràcies. Y creo que es el último ya. Hola, ¿qué tal? Rápido lo hago. Yo soy Eric Guerrero, vengo de Madrid, soy del Frente Migrante, tengo 20 años aquí en España y nosotros desde allá trabajamos después de un proceso rico y súper interesante porque estamos desde antes del 15M y nos ha tocado vivir el 15M y todo lo que pasó con las fuerzas del cambio y después tratamos de participar en lo que fue las fuerzas del cambio, nos dieron una patada y nos sacaron, pero quiero decirles que lo que a mí me gustaría aportar es que aparte de que compartir todas las luchas antirracistas y todo lo que hay ahí, nosotros estamos empujando una lucha que es que somos latinoamericanos europeos y nosotros vamos a construir también las instituciones democráticas europeas. No estamos al margen del sistema, ni somos los marginados del sistema, sino que dos realidades normativas y políticas nos atraviesan en esta trayectoria de 20 años y por lo tanto, si votamos aquí, votamos allá, tenemos capacidad constituyente también para redefinir las instituciones europeas. Eso es en lo que estamos ahora. Bueno, estupendo, muchísimas gracias. ¿Me pasas el papelito? Vale. Bueno, muchas gracias. Belén, decía Borges que él viviendo en Suiza todos los días se levantaba en Buenos Aires. Creo que te pasa un poco igual, ¿no? Como habéis visto, no se parte de cero, hay un montón de experiencia, hay un montón de conocimientos, hay un montón de saberes, pero es verdad que necesitamos compartir difusión, el que se sepa que se están haciendo esas jornadas de debates, el que se están haciendo esos otros proyectos. Y ahora lo que vamos a intentar, me voy a apropiar de lo de cranear, ahora vamos a cranear juntas. Vamos a pensar todas juntas, pero en 3 mesas que vamos a dividir en unos temas, 3 mesas temáticas que nos va a contar ahora Gemma, y la idea es que de cada mesa salga un reto o una necesidad o un vacío que encontréis dentro de esas temáticas, 1 o 2 acciones necesarias para llevar a cabo y con qué otro tipo de entidades o temas o ejes de acción creemos que se pueden desarrollar, ¿vale? Solo eso, quizás incluso la tercera parte, como vamos muy mal de tiempo, con que salga el vacío, la necesidad y 1 o 2 acciones que podamos desarrollar durante todo el año para luego configurar la agenda común sería suficiente, ¿vale? Gracias, Paco. También el hecho de que pueda salir un grupo motor de aquí, ¿vale? Para poder dar continuidad, también es importante que salga de las mesas. Como decía el compañero Paco, vamos a hacer 3 mesas. Yo creo que va a ser una aquí y otra al fondo, ¿vale? Para movernos lo mínimo posible. Vamos a tener 30 minutos solo, porque, bueno, es el tiempo que hay, no más. Entonces, una de las mesas,
También os digo antes, no os preocupéis si dudáis en qué mesa ir, porque como decimos, luego la idea es conectarlo con otras mesas, ¿vale? Y que no es la primera sesión, sino que tendremos otras sesiones también. Una de las mesas, la mesa A, sería narrativas propias, más centrado en comunicación y tecnologías, ¿vale? Si queréis la hacemos aquí, la de comunicación y tecnologías. La mesa B sería, si queréis la hacemos en este lado, cultura y redes comunitarias y barriales, ¿vale? La hacemos en este lado. Y después la mesa C la hacemos ahí al fondo, que sería justicia y acompañamiento, temas de migraciones, derechos LGBT, etcétera. Entonces, os tomáis un minuto para pensarlo, si queréis. Repito, comunicación y tecnología, cultura y redes comunitarias y barriales y acompañamiento y justicia al fondo, ¿vale? Sí, si os podéis separar, si sois 3, pues genial, os vais cada uno a una mesa para poder también diversificar. Y bueno, eso, 30 minutos, pensamos un poco juntos y ya os digo que luego no os preocupéis porque conectaremos con otras mesas, ¿vale? También por las compañeras que se tienen que ir a las 12, pues intentamos hacerlo rapidito. Comunicación en este lado. Si queréis, para cada grupo hacemos un poco una redondita con las sillas, ¿vale? Hacemos como un poco un circulito. Quien se mueva, que se mueva con su sillita. Y al fondo, justicia y acompañamiento. Sí. No, decía aquí. Aquí. Vanessa, tú te ocupas. Yo me ocupo del de cultura. Quine. Ah, vale. Tu t'ocupes d'aquesta. Sí. Bueno, los tres relatoras de cada mesa, que nos cuenten un poco el debate. Nos ponemos más cerquita y vamos organizando, por favor, la sala con la silla, nos ponemos más cerca. Sí. No, venga, colócate justo así bien en línea. Que viene la parte institucional y necesitan orden, método y sistema. Ahora en la relatoría decimos que hay que romper el orden, el método y el sistema. ¿Tú sales como relatora? ¿Vosotras? ¿Tú también? ¿Falta una relatoría? ¿Tú? Vale, perfecto. Nos sentamos un momentito y vamos a empezar con la relatoría de la mesa de comunicación, que es la que más ha hablado. Nos sentamos. Y escuchamos a la compañera, ¿vale? Venga. Bueno, tu complementes una mica. Val? Hem parlat molt i no hem acabat tampoc amb res concret, però bueno, coses que han sortit. Val? Penso que han sortit com a més reptes que altres coses han sortit. Buscar un relat comú bàsic que ens uneixi, no? És a dir, agafar l'estratègia de l'extrema dreta és com agafar 1, 2, 3 temes i anar a fons amb aquells independentment del que pensis dels altres, per tant, dels altres temes, vull dir. Llavors, com fer una mica, en aquest sentit, la mateixa estratègia de quins són els punts que ens uneixen i construir relats sobre això que sigui conjunt, unitari, que deixem una mica els matisos de banda, no? Exacte, i proactiu més que reactiu, evidentment, és com generar nosaltres la narrativa i no que ells ens imposin la seva narrativa. Seria una mica això, no? Recuperar com el sentit comú.
Això ha d'anar acompanyat d'incidència política, no? Per tant, aquests punts marc també per poder també fer incidència política, perquè si no hi ha polítiques reals doncs no es canvia només amb discurs, no? La gent viu als barris. En aquest sentit, no perdre de vista els barris i el dia a dia, no? És a dir, que la xarxa no la podem fer només les entitats en si que treballem aquests temes, sinó que necessitem estar presents als barris de manera física i generar xarxa allà. També hem de tenir un debat sobre quins lideratges socials entomem, perquè segurament ens en falten. També un repte era que potser no tenim el diagnòstic de les causes que impregnen l'odi, sí que n'ha impregnat l'odi social, no la tenim del tot definida en el sentit que hi ha gent que pensa de manera diferent de com hem arribat aquí, i caldria potser aterrar aquest tema també per poder construir tot l'altre relat. Proposaven coses concretes, hi ha tot el tema de generar xarxa i crear un paraigües de diferents entitats a nivell de comunicació per poder compartir-nos la informació i que la informació circuli com més fàcilment, i hi ha tota la part de generar aliances, no només amb les entitats, sinó amb altres col·lectius com per exemple els periodistes, o també trobar aliats en les institucions. Es parlava per exemple del Consorci d'Educació de Barcelona o el que sigui, per poder treballar a les aules com que sigui un eix central tot aquest tema. I després, com coses més concretes, també ha sortit el tema de, per exemple, fer una mena de pacte contra l'odi a nivell local. Sabem que hi ha el pacte nacional, però que s'estableixi a nivell local i que per tant això sigui un dispositiu que permeti respondre de manera eficaç quan passen situacions d'odi, amb desnonaments o amb coses que pugui reaccionar tota la xarxa local alhora. Jo crec que això, no sé si hi ha alguna cosa. Jo crec que sí. Afegir que estàvem parlant de fer sinergies amb actors que mouen molt més gent que nosaltres totes juntes i ya está. Y creo que dentro de todo lo que hemos dicho, otro reto era dejar un poco de lado las cosas que igual nos separan un poco y centrarnos y poner el foco en 2, 3, 4, 5 actividades iniciales que nos ayudarán a aglutinarlos alrededor de las cosas que sí que tenemos en común. Estupendo, muchas gracias a las tres. Mientras que empezamos la próxima relatoría, os voy a pasar un papelito para que quien quiera ser parte del grupo motor para llevar un poquito las riendas inicialmente, que espero que sea rotativo, os vayáis apuntando, ¿vale? Pasamos a la relatoría de cultura. Y bueno, xarxa comunitaria, barrialidades. Hablando así de retos, necesidades, pues una cosa en la que hemos hecho bastante hincapié es el hecho de que tenemos que crear una agenda propia, conjunta, co-creada entre diferentes colectivos, de diferentes territorios y entidades. Y sí, porque básicamente lo que hemos hablado bastante es el hecho de que estamos perdiendo la batalla específicamente en Cataluña, en la Cataluña central. Nuestros discursos nos seducen, no está ganando la extrema derecha, como bien sabemos, y especialmente estamos hablando de colectivos, pues estamos hablando de los hombres jóvenes, de cómo ellos, pues al tener ciertos privilegios por la masculinidad, no se mueven, no se movilizan, y el hecho de que desde las izquierdas hay ahí un punitivismo, una cancelación que no les va a ayudar para nada. Tenemos que buscar otras estrategias para convencerlos de que nos escuchan. Y eso también estamos hablando de recuperar esa vena revolucionaria, de seducción, de crear referentes expresivos que realmente representen a nuestros colectivos. Luego, hablamos mucho también de los espacios comunes de convivencia, ya sean casales, centros cívicos, de barrio, de proximidad, de que tenemos que hacer uso de estos recursos, de los pocos que ya tenemos que aprovecharlos al máximo y de ahí se puede llegar a mucha más gente desde lo local. Pero
volviendo a lo de antes, el problema no es tanto en las grandes ciudades, ya sea Cataluña o en barrios en los que están sobreintervenidos como Raval. El problema es más a los sitios a los que no estamos llegando, a los otros territorios. Y luego está el problema de la memoria histórica, que es un tema que básicamente no hay inversión ahora mismo, no se está invirtiendo en esto, no se está comunicando en las escuelas y es un tema súper importante que tenemos que volver a poner en la agenda porque si no hay memoria histórica se va a volver a repetir. Y volviendo al tema de los espacios comunes, pues nada, como decía antes, los equipamientos culturales, y culturales de proximidad es ahí un fuerte que tenemos. Y creo que así, a muy grandes rasgos, porque hemos hablado de muchísimas cosas para no explayarme, creo que así está bien. Vale. Yo he quedado con las compañeras del grupo que hago un poco como las ideas esquemáticas y que completan, me ayudan y demás, ¿vale? Nosotras hemos identificado como vacío o como reto como dos grandes patas, un tema de violencia institucional, de acceso a justicia, hablamos de población migrante y racializada. Es decir, todas las violencias, hemos pasado por muchas conversaciones aquí, hemos dicho es la policial, pero no es solo la policial, es en todos los rangos institucionales. Y luego hemos identificado en relación con este vacío, pero como en otra dimensión, el tema de acceso a información veraz, clara, de confianza, que realmente la gente pueda utilizar y que no, ante este bombardeo confuso de cosas que no están claras, ¿no? Pues poder organizar esta información y que llegue. Nosotras sí que hemos ido como acciones que, bueno, que podrían ser y a seguir desarrollando, pero la primera que nos ha surgido ha sido como hacen falta, y sabemos que hay mucha información circulando ya, pero sí como una información accesible de qué hacer en caso de, ¿no? Pues hablábamos, por ejemplo, cuando se despliegue el tema de regularización, o ante un delito de odio en la calle, o ante una violencia institucional racista, ¿no? Un poquito de informaciones claras, o sea, como una cosa que se entienda, que acceda, y ahí pensábamos, necesitamos estar en los barrios, o sea, en cuanto a la última pregunta de con qué grupo nos salía comunicación también, pero el hecho de que la información que te llega es cuando confías en quien te la da y confías en tu comunidad, en tu red. Otra de las acciones posibles que decíamos importantes era generar un espacio de encuentro entre diferentes comunidades migrantes para intercambiar estrategias de cómo se están organizando y cómo se están acompañando. Y otra que ha salido al final y no hemos tenido casi tiempo, pero quiero decirla también, de formar, en cuanto a esta violencia institucional, formar a esta gente que está en las instituciones ejerciendo estas violencias. ¿Sí? Vale. ¿Estamos representadas? Pues eso es. Bueno, pues muchísimas gracias. Os pediremos que nos lo paséis por escrito, ¿vale? Muchísimas gracias. Yo para cerrar me quedo con una frase que he escuchado en la mesa de comunicación que decía: necesiten recuperar el sentir común. Creo que eso es importantísimo porque ahí se reducen un montón de cuestiones de cuidado, cuestiones de respeto, el que tenemos que equilibrar tanto lo emocional como lo racional, el que todas las iniciativas, todos los proyectos, ya sean proyectos de barrio, ya sean proyectos internacionalistas, todas las miradas, todos los saberes, todos los grados de conocimiento son necesarios. No hay ningún eslogan, no hay ninguna acción que vaya a acabar con este malestar y con esta situación. Nos necesitamos todas las iniciativas. Y como nos necesitamos, pues vamos a seguir juntas. Así que esto nada más que ha hecho comenzar. Muchísimas gracias a todas.
Muchas gracias, Ornelia. Gràcies. Ara passarem a la inauguració. Moltes gràcies a totes. Us demanarem també una miqueta de paciència amb el tema de l'aire, sobretot, perquè ens han dit que fins al 15 de maig no es pot posar, perquè consideren que hasta entonces no hace calor. Ai.